Dolores Entertainment ha estat escollida per ser la responsable de la publicació de dos jocs per la famosa multinacional japonesa Nintendo durant el proper any. Nintendo va quedar encantada amb l'últim projecte que ha dut a terme, iOS Ice Cream Surfer. La multinacional, descobrint que el producte encaixava tan bé, va decidir posar-se en contacte amb Dolores Entertainment per demanar-los dur el seu joc a la consola Wii U. Tenien previst fer alçar a les consoles en 5 anys, però la bona situació actual del mercat i la predisposició de la companyia de buscar nous talents ens ha permès adelantar-nos als nostres plans, afirma il·lusionat Daniel Navarro, soci i programador de Dolores Entertainment. Per més informació, www.doloresentertainment.com.